Què tal? Bon dia. Comencem la setmana, la que ens ha de portar a l'equador del mes de febrer, de moment sense canvis a la vista. Avui hem començat el dia amb vents de ponent. Ahir ja el notàrem, però un vent de ponent que no tindrà continuïtat. Es talla a última hora d'avui o demà i serà l'anticicló qui predomina la situació meteorològica al llarg de tota la setmana. Núvols hem vist este matí passejar-se de nord a sud de la Comunitat Valenciana. De matí eren més compactes al nord, després han anat traslladant-se cap al sud, encara amb ratxes de vent que han superat els 80 i fins i tot els 90 km per hora al nord de Castelló, a la Tinença de Benifassà o a la comarca d'Esports, i a la resta vents fluixos, com molt alguna ratxeta moderada de ponent o de mestral, i encara a hores d'ara queden núvols a la meitat sud de la comunitat. Això sí, la presència de núvols barrejada amb el vent ha fet que les temperatures es mantingueren altíssimes durant tota la nit. Les temperatures més fresquetes al voltant de 2-3 graus a les zones de més al nord i interior de Castelló, al centre de Castelló, interior de València i també interior del sud d'Alacant, temperatures entre 5 graus d'Ademuz, també de Segorbe, en punts del litoral d'Alacant, a les rodalies de Vila-real, les temperatures han baixat fins a 8 graus i també al sud d'Alacant trobem eixos 6 graus del Pinós, els 9 d'Orihuela o els 7 que hem tingut a ells. La resta de temperatures no han baixat des 10, des 11, 12, 13, 14 graus, fins i tot hem tingut 15 graus de temperatura mínima en punts de la Safor. Això farà que avui, amb l'entrada de vents de mestral, acabem notant com les temperatures no baixen, però tampoc pugen molt. Les mínimes han sigut altes, però les màximes quedaran com les d'ahir o lleugerament més baixes. Demà comencem el dia encara amb vents de mestral, aniran perdent força, apenas tindrem alguna ratxeta moderada a les zones de més al nord de Castelló, on també tindrem presència d'alguns intervals de núvols alts. Les temperatures mínimes baixaran, ja a partir de migmatí o de migdia el vent entrarà d'origen marítim, donant aquest canvi en la situació meteorològica que ens torna a portar a l'anticicló, un anticicló que portarà vents de xaloc i acumularà alguns núvols en les zones més costaneres. Demà les temperatures màximes no patiran canvis o també tendiran a baixar lleugerament. En punts de la costa trobarem temperatures al voltant dels 15-16 graus al litoral de Castelló, 10 graus al litoral de València i entre 16 i 10 graus al litoral d'Alacant. A les comarques més centrals, temperatures molt semblants a les que trobarem al litoral, entre els 15 i els 10 graus, i en punts de l'interior les temperatures més fresquetes, 12, 13, 14 graus, les trobarem al nord i interior de la comunitat. I atenció, perquè esta nit podrien tornar les gelades a les zones també de l'interior. La persistència del vent de llevant farà que els núvols vagin acumulant-se a les zones més costaneres de la comunitat valenciana conforme progresse la setmana. Així tenim com dimecres pujaran lleugerament les temperatures, però tindrem núvols baixos en punts de la costa. Dijous no patiran massa canvi les temperatures, ni les mínimes ni les màximes, i no tindrem presència de núvols d'estancament, núvols baixos a primera i última hora del dia, i sembla que divendres i de cara al cap de setmana els núvols podrien ser més abundants, podrien tindre l'ambient més fresquet, vents fluixos d'origen marítim i en principi temperatures que es mantindrien fresquetes.